Ens trobem a la plaça del Pilar, a Saragossa. Avui la ciutat acull una nova edició dels Premis Feroz, que vindrien a ser com una còpia dels Goya, que a la seva vegada són una còpia dels Òscar, que a la seva vegada són una còpia dels nostres Premis Berlanga. La gala celebra així en l'Auditori de Saragossa, també conegut com l'obra més polèmica de la ciutat per sobrecostos que va tindre en la seva construcció. Vaja, que ens sentim com a casa. Hem de buscar el nostre piset perquè estem delimitats per zones. Ahí el tenim a punt, tap zapping. Molt bé perquè ho han escrit en els dos accents oberts. Molt bé, Saragossa. Encara queda un poc per a que comenci la gala, però fixeu la quantitat de fans que hi ha, Sil. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Pero a quién habéis venido a ver? ¡Ostras! ¡Un fan de Bardem! Mejor de todos, por supuesto. En No es país para viejos. Eso es, No Country for All Men. Bueno, ya está el flipado que ve a hablar inglés. Y por ahí también tienen italianos y tú. Vienes, ¿pero eso qué es? Somos las fans italianas de Nayo Nimri. ¿Sabéis que, esto es verdad, me lo han dicho ahí, que Nacho al final no viene? ¿Qué? Se le ha perdido el tren. No, en serio, nos lo han confirmado. Nacho ya amenaba. No da risa. Es broma, es broma, es broma. Una broma sí puede matar a alguien. A veure, que realment nosaltres hem vingut així per a donar-li suport a Chema García Ibarra, l'il·licità, que està nominat per la seva pel·lícula Espíritu Sagrado, coproduïda per Apunt. Anem a veure si podem parlar amb ell. Voy a encontrar gente increíble. Chema García Ibarra, com estàs? Que representació valenciana, a tope! Com estàs, com estàs? Molt bé, molt bé. Saps que avui venim així, tap zapping, com a hooligans teus? Gràcies, gràcies. Agradezco el entusiasmo. Avui volem que guanyes i t'hem portat un regal. Volem que et dones sort. A veure. Dos estampetes dels patrons d'ells. Ahí Perfecte. les veus, si les podemos a San la Agata càmera. Ángelo y la Virgen de la Asunción, como mi madre. Efectivament. Ahí te'ls deixem. Vinga, Si pues, guanyes... sí, al cor, al cor. Molta sort, Xema. Que vagi Gràcies. molt bé. Gràcies. Em dones algun consell per a moure's bé així entre la premsa, tu que eres una crac d'això? Que anar és a saco, és a dir, perquè la gent així ja està molt baquetejada en aquestes coses. Anar a saco. Sí, és a dir, el rotllo, jo porto fent això tota la vida, vosaltres sou estreles, però jo també. Passeu-lo bé, que és fonamental. I m'encanta que estigui així a punt, Molt bé, molt bé. que estigui així a punt. A los celebrities en la alfombra roja. Paula, som d'Apunt, de la tele valenciana. Com estàs? Com esteu? Com afrontes la gala? Marronaco o bon rotllo? Un poco de cada cosa. És un poc marronaco perquè al final tots els anys el presentador és mal parat, però a mi me dona moltíssima il·lusió. Jo vaig a silenciar en Twitter tot el que posa feroz i jo vaig estar molt contenta. Bona idea, això. On és la festa de després? Perquè jo en l'hotel no em quede. Doncs mira, creiem que no n'hi ha. La fiesta va a ser la celebración de una industria sana, el abrazo fraternal de colegas de la En la profesión. habitació dels Javis. Vale, eso era lo que quería yo. De verdad, Paco, no hay nadie más fucker que tú en el Star System español. Es que cómo Sí, vas ¿tú siempre, crees? pero de verdad, si es que estás. Bueno, se intenta, ya que venimos, Ya pues que nos lo venimos. ponemos todo. Te quería pedir un favor, ¿nos podemos hacer una foto para mi Tinder? Porque es que así llama la atención y igual le tiro más... A ver, claro, claro. Muchas gracias, ¿Cómo estás? Muy bien, d'on ets? Som de la Comunitat Valenciana, d'Apunt. Oh, d'Apunt. Que per cert, et van veure en el meu lloc al món. Sí, a mí Valencia me encanta entera, me encanta el clima, me encanta la gastronomía y luego que los valencianos es que sois gente muy fuerte. Sois gente que os pasáis el año construyendo una cosa para quemarla un día. O sea, sois gente con unas cabezas muy apasionantes. Lo de les falles encara no ho entén la gent. No, yo sí que lo entiendo porque es llega un purificar. momento que, claro, que hay que purificar las cosas, sí, sí. Oye, ¿sabes que estaba aquí ya como un poquillo ya en la bajona de las alfombras rojas y te he visto cantar Rigoberta y me he motivado que flipas? Es que me he venido arriba, tío. No, ¿sabes lo que pasa? Que han cantado, después han cantado changurreiras, Tanchugueiras. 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 Y hemos estado cantando varias en el autobús viniendo. ¿Pero tú con quién vas? ¿Más con Rigoberta? ¿Te veo motivado? No he visto, a mí Rigoberta me gusta, sí. Hostia, es que es un temazo ahí, mamá. Pero ¿esto qué es? ¿El Benidorm Fest o...? No, es que somos valencianos, Ah, tío, y al final la cabra tira del monte, como es ahí en Benidorm, claro. se me ha ido. Te quería decir, somos muy fans aquí de Juan Carrasco, de tu Juan Carrasco. Además, como valencianos, de verdad, pues Gracias. nos gusta, ¿no? Nos Como, gusta ese como papel. valencianos, que sois así de... No, está feo. Sois así de carrascos. Hay que quitarse el tópico ya, es verdad, tío. O sea, los chistes estos son muy 2008. No, ya no. Ya no Claro. somos corruptos. ya No, somos no. corruptos. ¿Cómo ahora ves al... Bueno, venga, sigue preguntando. No, te digo yo que no. Venga, que esto es la telepulia, por Dios. No, por Dios. Es Canal Nou, esto. lo que era Canal Nou, a Ah, punt, lo que era el Canal Nou, sí, a lo que punt. era Canal Nou. El meu valencià és molt malo. El La accent- meva pronunciació és un poc més catalana. Un poc, Tienes un poquito la catalana, es veritat, Sí, es veritat. claro.
Ahí tenim el ministre Iceta parlant, atenció, amb els Javis. Jo no sé què estaven parlant. A veure si està venent una sèrie d'un ballarí. Mira. Un musical rotllo Billy Elliot. De la televisió valenciana, una pregunteta molt ràpida. Com estem? Estem bé, estem celebrant cinema espanyol a tutiplén. Però la pregunta que tinc és, què fa vostè així amb lo bailongo que és i no està en el Benidorm Fest? Sempre és difícil triar on vas o on no vas, però realment Benidorm és televisió espanyola, és Eurovisió, i això és cinema espanyol, més ampli, més de tots. Sí. I per tant, si havia de triar Però això. a nivell personal, el cadereo que li agrada a vostè no li dona més Eurovisió? La Rigoberta Bandini allí. Farem ullets, ja seguirem el tema, no creguis que ens ho perdrem. Per últim, com estes gales, per si vol adormir-se esta mascareta, pot pegar-se una... Perquè estes gales sabem que... El que no sé si... A tu, però falta la goma. No, te pots aguantar, Jo ja me la ponia, ja veus? Per a vostè. Que vagi bé. Adéu. Sap que els seus haters la critiquen pel seu estilisme i la seva ideologia. Tenim un regal per a vostè. A ver, venga. Que jo crec que li pot agradar. A ver. Mire, és una gorra de Dolce Guevara. Está bien, me la llevo. Claro que sí. No suelo ponerme... ¿No es de gorra? No, pero me la llevo con mucho cariño. ¿Esta le agrada? El Che Guevara te la cara ahí, la de Che, yo creo que está... Pero está muy bien, os la agradezco mucho. Jo començo a tenir fam. He vist per ahí alguna taula que no té seguretat i igual algo agafe, perquè això no parem de passar, que està molt bé, escolta, però el paper o què? Volia preguntar-te, perquè tenim un dubte i volem resoldre amb la gent del cine, que sou els que sabeu. Quan tu entres al cine i ja hi ha gent assentada i has de passar, què és millor, donar cara o donar creu? Menys ofensiu és donar el culet. Menys? Dones el cul, però l'altre se suposa que no te'l tocarà. Si li dona el frontal, igual és un poco más expuesto. Però n'hi ha una cosa bona en el frontal. Almenys saludes un poc i dius hola i és menys violent, no? No, penso que és menys violent d'esquena. Ahí tenim el grandíssim Luis Tosar, amb eixa mirada angelical que li caracteritza. Los papeles ya oscuros de tipo duro, es que esos los bordas ya como nadie. ¿Para cuándo una serie de los Javis? Pues lo que pasa es que igual los Javis me llaman para hacer un tipo oscuro, eso no... Es verdad. Luego también es verdad que yo he hecho, por ejemplo, personajes de bueno, pero es cierto que a la gente le gusta el mambo. Quieren que le dé cera, yo no sé, vivimos en una sociedad que está muy enferma. El final de La Casa de Papel, ¿cómo lo has vivido? Porque ha tenido tanto peso la serie que yo no sé si incluso hay algo de alivio, de todo lo que ha supuesto a nivel mundial. Digo. Alivio no es la palabra es cuando las cosas llegan a su fin, pues llegan a su fin. Estaba un valenciano, Enrique Arce, en la serie, daba mucho la turra con la paella. Yo creo que daba mucho la turra con todo y por eso se le quiere. Los valencianos siempre la paella, tenemos que dar la turra, digo, igual yo me lo veo ahí... Una paella me comía, ¿eh? ¿Ah, sí? Uf. Abans he parlat amb Luis Tosar i l'he dit que els papers de malo i oscur, tots sabem que ho peta, ell ho fa molt bé. Per què no una sèrie vostra? Amb Luis Tosar. I ell m'ha dit, me encantaría, pero es que igual els Javis en criden per hacer de malo també. No, a mí me encanta ofrecer papeles a los actores y actrices diferentes a lo que... Sí, sería un buen amante de Paquita Salas. Hombre, un gran amante de Paquita Salas. Pues así ya estáis sin alguna cosa, ya parleu en contactes y... Venga, te lo agradecemos. Estás siendo productor tú ahora, ¿eh? Ojo, pero... Habrá que pagar bien, ¿no? Sí, hay que pagar un 10. El repre un porcentaje. Un 10, está grabado. Un 15, ¿eh? Venga, no. Mira al productor. Televisión Valenciana, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Fernando, hemos visto a Javier de psicópata en No es país para viejos, de malo en James Bond y ahora de empresario. ¿Es el papel más terrorífico de su carrera? Bueno, hay algo... Sí, en Don Julio Blanco hay algo un poco psicópata. Yo creo que tiene todos, ¿no? Un poco terrorífico también. Es verdad que Antón Zigurt no te lo ves a lo mejor un día por la calle, pero... En un asador... No te Don Julio Blanco en un asador te lo encuentras. Don Julio Blanco te lo encuentras. Cuidado. Ens estan parant totes i tots. No hem tingut que recurrir al vell truc de perdona, que somos de fotogramas. Tap Zapping ho està petant, Wisi. Nominat a millor actor, protagonista per El Sustituto, una pel·li sobre els nazis que estaven refugiats a Dènia. Tan bones són les gambes de Dènia com diuen? Les gambes? Sí, home, sí, molt bones. I he de dir que jo ara estic treballant a València. Ah, sí? Ara què estàs fent? Estem fent la ruta. Ah, la sèrie de la ruta del bacalao la fas tu? ¿Qué te crees, que tengo esto por gusto? Claro, Bé, la gala ha començat, en estos moments comencen a aparèixer els primers premiats, però a nosaltres només ens importa Chema. Chema, estem amb tu, Espíritu Sagrado. Vinga, que podem. Y el premio Arrebato de Ficción es para... Espíritu Sagrado, dirigida por Chema García Ibarra. Ha guanyat Chema, acaba de guanyar el premi. Ahí el tenim.
estan els valencians. Me caguen la mare que va les estampetes. Li han donat sort les estampetes. Ahí arriba l'equip de la pel·lícula Espíritu Sagrado. Xema! Xema! Ha sigut la verge, Ha sigut l'estampeta. Visca la mare... Visca! Ahí està l'estampeta, la té Xema. Tot l'equip d'Espíritu Sagrado que s'ha fet amb eixe feroz. Premio Arrebato, l'arrebato el que tenim nosaltres ara mateix. Don Xema García Ibarra, enhorabona. Que guai. Viva la Mare de Déu i a Sant Agat Àngelo. Pot ser que portaves ahí els patrons? Sí, sí, en el cor. Per favor. He portat a... Han donat sort. Han donat sort, Xema. Ho hem celebrat així, com seguirem guanyant nosaltres. Com estàs? Conta'n. Molt content. La pel·li sí és totalment il·licitana, totalment valenciana, totalment llevantina, no? Que és com un esperit. Va al teu barri, a més, no? Sí, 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 al barri de Carrús, un barri de gent treballadora del calçat, un mundo que conozco perfectamente, no? Escolta, Xema, nosaltres estem contentíssims. Anem a acomiadar el report així amb tu. Muy bien. Des de l'èxit, mostrant el feroz a càmera i molta sort, que vagi molt bé. Despedint la connexió.